Per pensar en playoff, bueno, això us ho dic també per a vosaltres. Jo tinc molt clar nosaltres eh, l'objectiu el, que, el que és, les dificultats les que són, eh, les dificultats que hem tingut per a mantindre's en la situació que estem actualment i les dificultats que augmenten i en bon grau d'aquí endavant. No? Entonces, jo tinc molt clar eh, l'objectiu el que és, lo difícil que és i el primer objectiu i a partir d'ahir ja, ja veurem. L'únic que tinc en la ment és intentar sumar contra l'Alcorcón, que tenim un partit aquesta setmana que no hem parlat, que, que és contra l'Alcorcón, que és un rival que se manté tota la temporada en la part alta de la classificació, que és un rival molt fet, amb jugadors de molt de nivell, que també s'ha reforçat de forma important. I l'única preocupació que tinc és sumar tres punts, perquè això ens aproparà molt més a aquest objectiu i estarem més prop de aconseguir, per lo menos, i sa tranquil·litat, no?, que te dona el saber que l'equip Se asegura eh, poder estar una temporada de mes en, en el fútbol profesional, que no, que no es fácil.